La Generalitat ha presentat l'enquesta d'ús del valencià en l'administració autonòmica i el pla d'acompanyament lingüístic al funcionariat. Segons l'enquesta, el 87,4% del personal de la Generalitat té acreditació en coneixements del valencià i el 92,7% ha assistit a cursos. Així mateix, vora el 93% dels empleats i empleades entenen el valencià, el 57% el sap parlar i el 46% el sap escriure. El director general de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme, Rubén Trenzano, ha assenyalat que les mesures posades en marxa tenen com a finalitat que el funcionariat siga competent i pugui treballar en les dues llengües indistintament. Veiem que tenim una administració amb competències lingüístiques que pot posar en marxa mecanismes per tal d'oferir als nostres ciutadans un bon servei en valencià, perquè es tracta de garantir els drets dels valencians. Tal com també ha explicat la directora general de Funció Pública, Eva Coscollà, el pla d'acompanyament lingüístic té com a finalitat l'increment progressiu de l'autonomia lingüística en valencià del personal de la Generalitat. Un pla format per 5 eixos: l'atenció lingüística, la creació d'un repositori de documentació, la formació lingüística, l'assessorament personalitzat i la creació d'un nou SALT.